No hi ha temps per la nostàlgia. Una novel·la negra amb tots els ingredients bàsics del gènere que el seu autor, Ramon Bernat Mestres, sap combinar prou bé tant amb el seu cinisme personal com amb un amor irracional i gairebé malaltís vers la pintura. Ya a la venta en editorialcirculorrojo.com.